Hola, estem aquí a l'ermita d'Altafulla, on aquest diumenge 11 de setembre es va fer l'acte institucional de la Diada i de la Festa Major Petita, un acte on només hi van fer parlaments els portaveus d'Alternativa, l'alcalde i el portaveu de Convergència i Unió, en Pere Gomés. En acabar aquest acte, alguns ens vau preguntar que per què no havia parlat ningú de l'EINA com sempre ho havien fet. La resposta és perquè precisament els portaveus de l'equip de govern no ho van voler. Nosaltres ja la setmana passada, en diverses ocasions, vam preguntar a l'equip de govern com ens organitzaríem aquest acte. En la pitjor dels casos no vam tenir resposta i en d'altres directament se'ns va dir que no hi podríem participar perquè segons ells només hi participen els membres de l'equip de govern, cosa que nosaltres creiem que és una cosa dolenta. Hauríem de poder parlar tots, fer una festa major inclusiva on totes les veus hi tinguin cabuda, en lloc de reduir-ho només a l'equip de govern. D'exemples n'hi ha de molt tipus, on hi parla govern i oposició, i l'alcalde Alonso hauria de triar que prefereixi models inclusius o exclusius, només ells o tot el poble. I des de l'EINA pensem que era prioritari, era més important que pogués parlar tot el poble i no només l'equip de govern.